Vale, anem a la carretera Barcelona, som. Hi ha un número en concret on hem de recollir el nostre convidat. Exacte, que no cal dir-ho, no? Que no cal dir-ho. Com bueno, feia el Bax. Potser... Tu miraves el Fili Prim, el Bax? No em pilla això, Fili Prim, a mi. No, pues deia, quan deia el número de telèfon deia 93, 5, 80, i 72 més. I dos números més. Sí, llavors... sí, això no era un 2-3? Pensava que era un 2-3, això. Mira. Ah, ja el veig, ja el veig. És l'Ibicenco aquell? L'Ibicenco. Ah, no, és que he anat a Barcelona vestida de blanc allà, totalment. I pensava que era... Bona hora. Ja. Què tal, com estàs? Molt bé. Com està vostè? Molt bé, vos. Què tal, Aleix? Molt bé, Aleix. Us feia amb un altre vehicle. Ah, m'ho esperem, m'apartaré perquè la gent passi mentre poses el cinturó. L'altre vehicle s'està... Els temps canvien, està morint, no està mort ja l'altre vehicle. Està apartat. Mira, es mereix un descans etern, perquè però tenia... Era de la policia, aquell vehicle. Ja, em consta. Et consta? Fa anys que hi era. Bueno, primer, disculpes per fer tard, perquè hem fet tard. Cap problema. Coses tècniques, i després el Carlos diu que... Com has dit, Carlos? L'Ibicenco. L'Ibicenco. Jo avui... Home, mira, avui... El look és Ibicenco, bueno, és de prevacances, no, potser? Sí, exacte. Una camisa fresqueta, així, de lino. El lino es porta molt, eh? Ara sí, queda ja, com molt... Però l'has planxat, perquè s'ha de planxar, no, el lino? Sí, això sí que ho té. I si et poses per dins els pantalons i després et treus la camisa per fora... Ja l'has liat. Ja l'has liat, perquè es veu la franja aquella que... Però bueno... Sí. Tu ets a portar la llavors per dins o no? La camisa per dins? Depèn del dia i la circumstància. Ah, sí? Sí. Hi ha gent que la porta sempre per dins o sempre per fora, però una barreja... S'ha de ser allò com el camaleón, no? Canvia de colores segons l'ocasió. En un ple, per exemple? Home, en un ple jo intento que hi hagi certa formalitat, no? És una escenificació, no? I estem representant uns veïns i jo crec que hem de ser formals els regidors. Dins i fora del ple? Home, jo crec que sí. Sí? Perquè quan s'acaba el ple la gent... peta la xerra una mica a fora, saps? Ah, sí. Vull dir que quan sortia, llavors el to és el mateix, a fora, quan no hi ha càmeres, diguem-ne? No, normalment és més cordial. Normalment és més cordial. Jo crec que aquí a Castellà tenim la immensa sort de que, en general, els plenaris són cordials, hi ha bona relació, jo crec, personal amb tots els regidors, i almenys en el meu cas, eh? I jo crec que és un dels valors que jo crec que aquí a Castellà tenim i que hem de preservar, no? Que hi ha una cordialitat política que en altres municipis potser no tenen. Tu parles així a casa, Aleix? Perquè ara m'estàs fent de polític, eh? Ah, sí. M'has fet un discurs allà... Bueno, m'enrotllo bastant. Potser sóc més sec a casa. A casa em diuen que parlo menys que amb pu, bueno, que amb les relacions socials, però... Uh-huh. Però sí. Sí. Te'n deixo a fotre xapa, si vols. Té tendència a fotre la xapa, eh? Exacte. Bueno, i per vacances què faràs? Per vacances què farem? Doncs mira, tenim la sort de que els meus pares tenen una rulot, que ens la deixen, una caravana. Ostres, un camper és? No, una rulot de les dantes, saps? Enganxat amb la furgoneta, l'enganxem a darrere. I mira, tirem milles cap a Europa normalment. I aquest any, si tot va, vindrem als Països Baixos. Que és Europa, també. També, és l'Europa civilitzada, no? La del nord, no? Però vols dir que l'Europa del Nord no ve cap aquí? Perquè jo ara fa uns dies vaig estar en un càmping i era tot Netherlands, totes les matrícules. Tota la costa, a més venen per Sant Joan i no marxen fins l'11 de setembre. Això sí que són vacances. Exacte. Estan jubilats i morenos tots, eh? Bueno, gamba, més aviat gamba, eh? Sí. Són, com has dit això, la rulota aquesta, ho fa sovint? Sí, el que passa és que mobilitzar una rulot requereix temps. Allò per un cap de setmana de vegades costa, no? Perquè has de muntar-la, l'has de preparar i tal, no? Llavors, normalment, els dies que tens més vacances, allò que seria Setmana Santa i vacances d'estiu, doncs intentem agafar-la. Però quants sou? Perquè... Bueno, clar, a casa som 5, tinc 3 nanos. Una rulot potent, diguem-ne. Sí, seria poc, diguem-ne, poc rotera, que n'hi diuen. Potser és un pèl grossa per fer el que fem, però clar, les necessitats familiars també són les que són, vull dir que necessitem espai. I Països Baixos en algun lloc en concret o...? No, la idea és poder diguem-ne, acampar a dos o tres llocs, moure-la només un parell o tres de vegades, si estem 15 dies, i fer, diguem-ne, de camp base per poder fer visites a... O sigui... Quin avorriment conduir fins allà! No,
A mi m'agrada, m'agrada conduir. En què penses quan condueixes? Tu ets el de la mà per fora, no? Exacte. M'agrada conduir. Que era el Risto Mejide, no? Que va fer el Risto Mejide, és el que va fer l'anunci, no? De BMW? Sí, que li gusta conducir i va fent així amb la mà per la finestra. Em sembla que sí que va ser. Era ell? Jo diria que sí. Encara no era ell. Potser no, però em sembla recordar que aquest senyor és publicista, al fons. I ara es dedica a publicitar-se ell mateix, però fins ara. Jo diria que sí, no sé si ho vaig llegir, ho vaig veure, no sé. Però llavors això, en què em penses? Tu quan condueixes, en què penses? Home, i a mi, això, agafar una autopista a l'estiu, que saps que tens un grapat de dies per davant, a mi em transmet sensació de llibertat, sincerament. Vull dir, allò que tens tens 15 dies per endavant per fer el que vulguis, tens la capacitat de tenir un vehicle per moure't, i en el nostre cas portem la casa a sobre, vull dir que llibertat. Qui m'agrada, qui em quedo, saps? Perquè aquesta llibertat no la tens durant l'any, m'imagino, no? Per la feina i... Bueno, clar, vas més condicionat per unes rutines, per unes dinàmiques, i aquest període també et permet estar més amb la família, tampoc no has d'anar allò a cop de pito, que de vegades la logística familiar se't menja, els moments de família se't menja, perquè és d'allò, toca banyeres, toca sopar, toca fer deures, toca... Extraescolars, és un... Tu ets qui porta la rutina a casa? No, diguem, de la intendència la portem entre la Clara i un servidor, la que té tota l'estructura mental al cap, haig de reconèixer que és ella. Però, bueno, al final, l'executor del que està planificat va bastant a mitges. Però hi ha algun poli malo, poli bueno, o no? A casa. Passa alguna cosa que s'ha de, no sé si castigar, o no sé si es porta això de castigar ara, no sé si es pot dir. Bueno, sí, jo soc de que hem de marcar uns determinats límits, poder ser, perquè si no... Són unes bestioles, si no. Si els deixem els nanos que vagin, i hem d'intentar, diguem-ne, marcar uns límits. El problema que hi ha és que això de ser pare, no hi ha un manual, no? Llavors... Hòstia, vaya topicazo, m'acabes de deixar anar, eh? No, sí, però és que és veritat, eh? Jo no hi havia reflexionat mai, però amb tres nanos parits de la mateixa mare, que els tres són diferents i tu intentes fer el mateix amb tots per... No funciona. No, has d'adaptar el manual a cada nano, no? I llavors, doncs això et fa reflexionar sobre com ho fas i estàs permanentment allò... repassant a veure si ho fas bé, si ho fas malament, i potser de vegades et menges massa el cap, fins i tot. Bueno, són el mal dels nostres dies, no? Que hem posat els nanos en el centre de les famílies i llavors els pares anem allò, papes helicòpter, doncs de vegades... Papes helicòpter, ostres, m'agrada això. Oh, no, papes helicòpter. No heu sentit mai aquesta expressió. No. Vosaltres aneu un dia a la sortida d'una escola, el nen surt, i veieu que els pares van carregats de bossa, de no sé què, no sé quanto, nen, què vols, i tot gira al voltant del nen, i els pares van donant voltes al voltant del nen. De vegades jo crec que en la societat actual, diguem-ne, ens trobem amb aquest tipus de coses i has de ser capaç de limitar-les. Perquè no tireu molt d'avis, vosaltres, que ahir va ser el dia dels avis. Ahir va ser el dia dels avis? Sí. Primera notícia. Felicitats, avis. Bueno, sempre és el dia dels avis, no un altre tòpic. No, hi ha molta explotació, d'avis. Els hi fan guanyar la pensió, en general. Els hi fan, per tant, vosaltres no els hi feu. Intentem que sigui el mínim. O sigui, intentem tenir, diguem-ne, les necessitats de canguratges i de dinars i de tot això cobertes, i que siguin ells els que en un moment determinat diguin, escolta, per què no venen? No? Però intentar no saturar. Molt bé. No sé si ho aconseguim gaire, però aquesta és la intenció. Caldria parlar amb ells també, no? També. Fer reunions. Vosaltres els polítics que feu reunions i comissions i no sé què per cada cosa. Exacte. Podria fer una amb els avis també. També, a veure què opinen. Com està anant? Escolta, Aleix, aquest programa suposa que és per conèixer la gent que està al ple i aquestes coses. Sí. Què et defineix a tu? A mi què em defineix? Jo crec que... Sí, que si t'he de presentar... Com a polític, com a persona... No sé, l'Aleix Canalís. L'Aleix Canalís. Doncs jo crec que... Mira, jo crec que sóc una persona tranquil·la, conciliadora, que no m'agrada el conflicte, però... Però alguna cosa em deu enfadar. Sí, la intolerància. I la gent que es queixa per queixar-se,
saps? Vull dir que... Ui, doncs aquell que no es porta tot el matí queixant-se, que et va malament, però aquests dies passen, hi ha dies que et va tot malament. Sí. Es pot queixar, té dret a queixar-se. Té dret a queixar-se, però no cal que ho comparteixi, vagi queixant i... Però és molt català, això, ser ordinaire, no? Sí, sí, que és català. Però escolta, no? tu estàs en el ple, no? La cosa és queixar-se i solucionar-ho. Bueno, o tenir una actitud, diguem-ne, constructiva. Saps què passa? Que tenim un problema en aquest país que la responsabilitat individual cada vegada és menys, no? I quan hi ha problemes o les coses no ens van bé, tenim a buscar culpables fora. I moltes vegades, possiblement, nosaltres podríem fer més del que fem per estar millor, perquè aquests problemes no fossin tants, no? Llavors, clar, quan hi ha algú que es queixa i mires el context i dius, home, si vostè fes no sé què, doncs potser el problema seria menys, no? I en canvi tenim la tendència que m'ho arregli la comunitat, o que m'ho arregli l'Ajuntament, o que m'ho arregli l'Estat. Jo crec que com a societat no anem massa bé en aquest sentit. Entenem més de drets que d'obligacions. Home, això per suposat. I a més, això, si us ho mireu, diguem-ne, en l'estructura mental, fins i tot de com es constitueixen els governs, els ajuntaments, el que abans era serveis socials, ara se'n diuen drets socials. Ah. En molts llocs. Aquí no? Aquí jo diria que no. Ara m'has enganxat, el nom exacte de la regidoria no me'l sé. Però... És la teva? O... No. No, encara. Aquesta me la sabria. Però, clar, en una societat que només entenem que tenim drets, doncs jo crec que viure en comunitat doncs, també ens atribueix uns certs deures, no? I malauradament, doncs, jo crec que no en som conscients. Mira, un cotxe elèctric, deixa'm passar un altre cotxe elèctric. Imagina't, això és el futur. Sí, és el present, ja. Home, tot està passant, jo et relaciono amb la cosa verda. Sí, sí, jo suposo que per formació... Soc geògraf. I per formació... Geògraf. Sí, geògraf. I per formació, l'altra etapa que vaig estar regidor, vaig portar sempre els temes de medi ambient, i més urbanisme, etc. I ara que he tornat, doncs també m'han adjudicat aquesta part. Jo, a mi no m'està bé, m'agrada. Uh-huh. I a part, diguem-ne, a nivell tècnic, doncs tinc més coneixements que segurament altres àrees, però aviam, al final també de tot s'aprèn, eh? Vull dir que... I com a geògraf, quin punt de la geografia castellarenca és el teu preferit, diguem-ne? Si t'haguessin de portar a algun lloc, ara no ens dona temps perquè estem a punt d'acabar, però sí. On aniríem? A mi m'agradaria, quan veu, hem de fer això, vaig pensar, els portaràs a les Arenes, i llavors vaig pensar, és massa lluny. Les Arenes? Les cases de les Arenes, i tot aquest tros del riu, diguem-ne, d'Arenes cap amunt, fins al límit de terme amb Sant Llorenç. Jo crec que és un dels trossos més bonics que tenim al municipi, ja, paisatgísticament. Hi ha trossos que diries, ostres, que estàs al Pirineu, estàs en alguna comarca menys densament poblada de Catalunya i colaria. En canvi, aquí ho tenim una mica oblidat, no? I també alguna zona per aquí, la Soleia, sabeu? El camí de darrere al cementiri, quan passes al cementiri hi ha un camí que va fins a la Soleia, que després pots baixar fins al camí de Can Casamada, i aquell tros de carena, que al capvespre allò és preciós. Mires a la dreta, veus Castellà al fons, Montserrat, la posta de sol que cau per darrere Montserrat, i és molt bonic. Tinc record de passejar per allà quan hi havia la pandèmia. Sí, això ens va passar, a molts, que tenim tendència a fer grans excursions, entre comentes, a Castellà, pujar al Puig de la Creu, anar a la Mola, però com que no podíem moure'ns d'un quilòmetre al voltant de casa, vam redescobrir el Puig Verd, hem de redescobrir el tros del riu d'aquí baix, del Molí d'en Busquets i de Can Barba. Tu ets d'aquest grup que t'apuntes, no sé si amb el Joan i amb l'Ignasi, a pujar al Puig de la Creu cada mitja hora, quasi? No, jo sóc excursionista i ells són finishers. I ja, com? Perdona? Què vol dir això? Home, aquesta gent que passa dels 40, que es pensen que en tenen 30 i que intenten no perdre la forma corrent tot el dia allà amb el rellotge, que els hi compta els passos, les pulsacions, tot això. Jo no. A mi m'agrada, eh? I de tant en tant surto a córrer més que res, perquè si no em vaig deformant físicament, no? De menjar. Però a mi m'agrada més. Soc més excursionista de bota de vi i camisa de franela, eh? Sincerament. Bota de vi. Bota de vi i algun, no sé, algun tentempié, també. Home, no? Home, és que és bàsic. És bàsic. Has esmorzat avui ja o no, a aquesta hora? Som a les 9 i poc del matí. No, jo d'esmorzar quan em llevo no em surt. Em prenc un cafè amb llet, i després a mig matí sí que menjo una micona. Tens algun vici? Confessable, no. No. No, mira, és una xurrada, eh? Però m'encanta l'aigua de bitxí.
L'aigua de Vichy? Sí, sí. És aigua amb gas. Aigua amb gas, és un bici confessable. Però és de Vichy o...? Bueno, si pot ser Vichy... No, no, no. Ah, o sigui, hi ha una diferència abismal entre l'aigua de Vichy... Perdona, eh? Ostres, ni idea, perquè la bombolla és més grossa, no? Home, i que l'aigua té una salabró, és una aigua com salada... Una vegada vaig entrevistar un catador d'aigües, vaig quedar parat, perquè em semblava un venedor de fum, però tenia discurs, eh? I ara veig que té seguidors, vull dir que ja... Sí que es nota la diferència entre una aigua i l'altra. Home, i tant. La castellà de l'aixeta... Digne, digne. Digne, eh? Sí, home, comparat amb altres municipis, no tens Sabadell, que té aquella bossa clor, etc. Digne de sabor o de consistència? No, és dura, és una aigua dura. Vull dir, si no tens descalcificador, l'aigua castellà... Ara quan... Clar, tu... Quan... No, vull dir, no sé si tens una... això del medi ambient i això, et recomanem calcificador, osmosis, això a casa? Home, això si t'ho recomanen a municipis on no hi ha l'aigua dura, ja t'ho recomanen, a part que et volen vendre el descalcificador, l'osmosis, tot això, a castellà jo crec que és essencial, perquè l'aigua dels pous que tenim i d'on ens abastim bàsicament aquí a Castellà és una aigua molt dura, molt de calç, i si no, els electrodomèstics et duren poquet, aquí a Castellà. Passa, és una realitat. Escolta, hi ha màquines de fer l'aigua amb gas, tu, pròpiament, no has provat això? No, havia provat fa anys el Litines, us recordeu del Litines? Aquells sobrets que poses, que remenava... Sí, sí. Com un tanc, però en comptes de fer-ho dolç, ho feia amb gas. Ara. Sí. Però quines ganes, després tens gasos, justament. No tens gasos? No... Un trànsit intestinal perfecte. Oh, hòstia, felicitats, eh? Que no sigui per allò ajuda, allò ajuda. Allò per tirar avall, tirar avall. Tira avall. La gent que es pren bicarbonat, no? Ah, sí, sí. Salta fruites i coses d'aquestes. Exacte. Exacte. Bueno, doncs ara quan vagis a Netherlands, allà l'aigua, no? Sparkling water a tot arreu. Sparkling water, exacte. Frisante, ho sé en quasi tots els idiomes, eh? És manual de supervivència. Bueno, en finès m'ho sabries dir, perquè vaig estar a Finlàndia i no hi havia manera de trobar aigua que no fos sparkling. En finès no, l'única cosa que sé dir en finès és mina rakastana sinua. I sabeu què vol dir? No. És que sembla que t'insultin, oi? Sí. Però vol dir t'estimo. Mina... com? Menys romàntic impossible. Mina rakastana sinua. Això no falla, eh? L'Erasmus dona molt de sí, eh? Has tingut alguna... No, hi tinc res, no hi tinc res, però aquelles coses que es feien a l'Erasmus, que t'explicaven... Vas fer Erasmus a Finlàndia? No, a Islàndia. A Reykjavik. Baixa del cotxe, ja. Baixo del cotxe. Islàndia, que no hi ha res. Vas anar... Bueno, vaig fer geologia glacial. Jo vaig fer geografia i després vaig, per amagar-me del món laboral, era molt tendre, vaig acabar la carrera molt jove i vaig voler fer el doctorat. I part dels cursos de doctorat va ser fer de geologia glacial a... O sigui, ets doctor en geografia? No, sóc doctor, no vaig acabar. Vaig fer els cursos, però no vaig fer la tesi doctoral. Mm. Geologia, sí? Geologia glacial? Geologia glacial. Ah, geologia. Jo hi vaig fer geografia, però pues, el doctorat hi havia la possibilitat de fer geologia. Ets especialista en gel? Exacte, pel gin tònic, no? No, està interessant. No havia conegut mai... Bueno, ja et coneixia, però sí. No sabia que eres geòleg glacial. Bueno, no és que ho sigui, vaig fer unes assignatures... Especialista en geografia glacial, em fascina, hi ha gent que hagi estudiat això. No, de veritat. A castellà. I a castellà. Mira. Que ha nevat 3 vegades els últims 20 anys. Però s'ha d'estar preparat. S'ha d'estar preparat per si un cas. Aleix, doncs, escolta, deixem anar. Moltes gràcies. Molt bon estiu. Igualment. Passeu-vos-ho bé. Que ho passis bé per allà al nord. A veure. Ens veiem al setembre, llavors. Sí, senyor. Per festa major hi seràs, no? Home, i tant. Us portaré uns tulipans, si us sembla. No estan ja pensits quan arribin aquí? No, perquè portes el bulb i llavors ja us... La llavor, el que serà llavor per plantar... No sé si es pot fer això, eh? S'ha de portar... Llavors d'Holanda són a lleig, però... En fi... Alguna hora ha caigut, eh? Alguna hora ha caigut. Exacte. Que passis un bon dia. Bon estiu. Vagi molt bé. Apa. Adéu. Adéu. A més, t'hem fet de taxi, eh? Això ha estat bé, eh? T'hem fet de taxi. Això, ideal. Adéu. Adéu, vagi bé. Una persona que és que em fascina, que ho hagi estudiat el gel, però que vagi d'Ibicenco. Contrastos, Carlos, contrastos. Contrastos de Castellà del Vallès, així som. M'has agradat molt, eh, aquí. Estudies geologia glacial i ha nevat 3 cops els darrers 20 anys aquí. Bueno, l'Aleix ja el coneixíem. Una mica, jo no el coneixia gaire. No? Crec que és la vegada que més he parlat amb ell. Sí.
I, i potser ha parlat més que ell amb els seus fills, sembla ser, no? Mm. Que no parla gaire a casa. I quan l'entrevistàvem a la ràdio, on eres tu, llavors? Estaves allà de decorado? Jo era un pringaillo quan l'Aleix era regidor. Hi ha coses que no canvien, Carlos. L'Aleix torna a ser regidor. Jo segueixo sent un pringaillo. Exacte.